La idea de aquesta foto ve perquè volia reflexar en una foto la realitat de la nostra ciutat. Vaig escollir el Passeig de Gràcia perquè és un dels carrers o el més car de Barcelona on conviuen les botigues de més luxe, on els turistes de tot origen, el turista asiàtic amb més el poder adquisitiu pot fer les compres més luxoses i conviuen amb la gent que està al carrer demanant. Estan demanant i amb la indiferència de tot, no només del turista que compra, sinó una mica amb la indiferència de tots nosaltres, no? Per fer aquesta foto vaig estar una bona estona, vaig estar a la porta d'un parell o tres de botigues emblemàtiques del luxe i finalment amb aquesta, després d'estar un bon rato esperant, em van sortir aquests dos turistes asiàtics amb les bosses d'aquesta marca comercial, que identifica, és una marca que implica luxe i tenim sortint d'aquí amb les bosses, un senyor demanant i després uns individus allí fent l'aperitiu o esmorzant tan tranquil·lament al mig del Passeig de Gràcia.